Estimats nens i nenes, aquest any ha sigut un any màgic, diferent. Aquest any ens ha visitat un virus amb corona, inesperat i desconegut per tothom, i que ens ha fet canviar alguns dels nostres hàbits i costums. Per això ens hem hagut de cuidar els uns als altres. Hem passat molts dies a casa, sense poder anar a l'escola, sense poder anar a la plaça, sense poder anar als nostres comerços propers. I hem hagut de veure els nostres avis, àvies, familiars, companys, amics i amigues a través de les finestres o de les pantalles. Per aquest motiu, Ses Majestats, els Reis Mags d'Orient, us escrivim aquesta carta. Tot aquest 2020 us hem estat observant i hem vist que heu col·laborat i us heu esforçat en ajudar les vostres famílies. Us heu rentat les mans, heu entès la importància de guardar les distàncies, heu fet dibuixos per animar i agrair el gran esforç dels sanitaris i de tothom que ha prestat el seu servei. I sobretot, no us heu oblidat de portar les vostres mascaretes. Tot i que hem vist algun despistat amb el nas a fora. Encara que no la veieu, nosaltres també portem mascareta. És màgica i ens protegeix de tot. Amb ella hem viatjat pel món i tenim moltes ganes d'arribar a Santa Coloma de Cervelló a recollir les vostres cartes. Nosaltres i els nostres ajudants, perquè som molt grans i sort d'ells que ens ajuden, ja estem immersos en els preparatius de la nit de Reis perquè aquest any ningú es quedi sense la nostra màgia. Prepareu les cartes amb il·lusió, volem llegir-les totes. Ja estem més a prop dels que us penseu. Seguim portant-vos bé, cuidant-vos un dels altres. No deixeu de somriure i de passar-ho bé. Quan sigui la nit màgica, aneu a dormir d'hora. I recordeu, aquest Nadal, cada ovella al seu corral. Atentament, Ses Majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar.